Se m'escolta o no? Ara entra en Xavi. ¿M'escolta o no? Muy bien. Hola, Epa, Jaume. Com va? estàs molt fresc, tu, eh? Hombre, saps que fa una calorada, tio. Jo tenia fred i m'he posat la lliqueta. Bueno, Bueno, surem, perquè aquí... trobes? Ara esperam 2 minuts i començam. Sí, 2 minuts, no ni T'has 59. posat, t'has posat les esportives o t'has posat xancles? Mira, més que me caic. Jo. Bona, bona. Hombre, és que si no, Viva. encara tombaré un peu o alguna d'això. Que en conec un que em va tompar un peu. Descalç va bé, però, o no? Descalç no, descalç no. Descalç tampoc, no? Se mot sent i se mot veu bé. La gent també s'hi mot pot confirmar. Super. Lugar per arribar, això que sí. Vinga, un minutet. Jo, mira, Xavi, com que aquests dies per casa sempre vaig en xoquins i això. I mira, Això... me serveix com a sabata i com a objecte de color vermell. Això és vera, jo també tenc tot sabates, Però per fer esport no, perquè si no, Per fer esport no. amb Per això... fer esport no. N'hi ha un que va per la muntanya també, per amb això, però no, no, no. Bata blau, Això, exacte. o no? També. Sí, Au, ja, jo crec que podem començar. Són les 5. estic passant revista ara, o no? Que ho tinguis tot. També, o no? Verd. I després és negra, la clàssica de la playa. La xancleta. Bueno, res, avui farem un poc d'exercici en jocs, jugant. Per més petit de la casa i pels grans també. Ara que se presenta el meu company en Jaume, me presentaré jo i vos presentarem les eines que necessitam i una mica un poc de presentació. Jaume? Bé, nosaltres som els dos d'Espiral, jo som en Jaume i ell és en Xavi, i els dos estem a l'escola de Salgada, a l'Arenal de Llumallor, i feim els patis oberts d'allà. Però ara m'han tancat el pati, m'han tancat el barri, m'han tancat tot. Per Mos hem tant, d'adaptar. m'han de moure un poc, perquè si no tot el dia en el sofà o jugant a les maquinetes, i això no pot ser. I bueno, com veus, res, 2-3 metres quadrats farem un poquet d'exercici, mourem un poquet i... Molt ho I passarem. suarem un poc també. Bé, Xavi, no sé si queda res per dir. No, bé, presentaré un poc les 4 coses que necessitam i començarem. El més important de tot, i el primer, una tovallola, per jugar molt al front de la suor. Després, una pilota, van dir de tennis, i si tenim unes altres pilotes, de més o menys així, no, que no siguin molt grosses, no sigui de futbol o de bàsquet, aniran bé. Després bon, anem en els objectes de colors, vale? I com ha dit en Jaume, hem aprofitat i hem agafat sabates. Vale? Un objecte negre, una sabata negra, una sabata verda, o un objecte verd, blau, i no tenir sabata vermella, un objecte vermell. Després també, important, que havien dit, aigua per beure, perquè sempre que fem esport hem de reposar les sals. O sigui que podem Però començar amb voler. no va llevant la lligueta, perquè si no... Sí, espera, una suada, tio. Bueno, primer començarem amb en Jaume, que escalfarem una mica, val? És molt important escalfar al principi els músculs i començar calentets. I també farem un poc de mobilitat articular i moure'm una mica per començar, vale? Posaré la música i en voler, Jaume.
Això se m'ha fet un zoom i no se m'acaben de veure ara les cames, tio. Jo que estava tan content, que havia quedat tot ben enquadrat. Vamos. Pues mira, molt fàcil. M'hauria de sempre o començant de baix cap a dalt o al revés. A mi m'agrada més des de baix cap a dalt. Així com creixen les persones, per tant, amb el turmeidre, per exemple, anem 5 voltetes cap a de fora, 5 cap a de dins, ja m'ho veu. Però sempre és important el tema de no lesionar-se, així com dèiem, és important dur unes bones sabates i no anar descalços o no anar en xomins. Tinc 10 ara cap a dalt o 5, però a gust de cadascú. Però també és important no lesionar-se. I això hem de prendre totes les precaucions possibles. Exacte. També és superimportant, sempre el genoll sempre no dono problemes. Tan important com l'aigua, més important serà l'equipament que duguis. A veure, confio en els infants que duran bones esportives per fer vida i per córrer. Segur, hi ha molts atletes per aquí que m'ho segueixen. Ja podem fer sentadetes, així fàcils, les puntes dels peus han d'anar cap endavant, el genoll no passen les puntes i el cul cap endarrere. Després dels genolls, que molt bé, la cintura un poc, així fem un beneïto aquest de la maionesa. De maionesa, exacte. De fa un parell d'anys, vas cap endavant, cap endarrere. Poc o més. Després, aquest moviment de les cames també, on implicam també un pot la cadera, la cintura, que ara així ho fem a poc, després ja anirem pujant un pot de les pulsacions. Ja tinc calor, ja. Ara apareixem un poc com uns soldats fent un poc això. Ara mos mourem. I un pot de braços, obrint tancant, anem cap a darrere, amb bona, perquè estem encara fresquets, cap endavant, a poc a poc li anem donant un poc més de força. Aquest és difícil, Xavi, veure si el saps fer aquest. No, aquest no, tio. Ara. I per acabar, el coll, que també és important, pareix que no, però el coll, molt fàcil. Veiem que no, i veiem que sí. Un parell de vegades cadascuna basta i s'obre. I després si ja fem un poquet de cercles, tampoc no fa falta forçar aquí darrere. Sí. Més que res moure una mica. Ja, i més o manco tindríem ara una bona mobilitat articular feta. Què ens falta ara? Fer un poquet de... M'ocultaré un poquet perquè si no se matea. Mourem un poquet, el que dèiem, les cames a dalt, les cames, els talons cap al cul, i vinga, anem a fer-ho un poquet. Anem movent-nos un poc per l'espai aquest que tenim petitet, però basta. Sí. No fa falta, no hi ha ordre, ni hi ha número de voltes, simplement m'ho movem un poquet. I... Moviment. Quan diguem va, mos quedam en el puesto i 1, 2, 3, 4 i seguim un poquet. Per això quan diguem va, la lletra del vídeo encès per poder fer-ho, perquè si no... Va! Molt bé. Vamos. Eso. Un poquet. Va! Vinga. Va! Vamos. Molt bé, ara, a la senyal serà una mamballeta, ara, en vez de xerrar tant, farem les mamballetes. I molt acotarem, d'acord? Alerta, genolls, com havíem dit abans, que no passin molt dels peus, I s'escana. Epa! Vamos. Ai. Ai, Xavi! 2, 3, vinga.
M'has pillat en aquesta, eh? I ara ja la darrera. Vinga, va. Un vot, farem vots, d'acord? Però ara, en vez d'estar corrents, durant càmera dalt, a poc, no fa falta anar ràpid. A poc, i quan me quedi quiet, serà la senyal per votar amb tots peus junts. A la caiguda, flexionar un poquet els genolls per no fer-nos Un poquet de molla. molt de mal, eh? Vinga. Vamos. Vamos. Bien. Muy bien. Vinga, 2 més, jo crec que basta, eh? Sí, perquè ja ens queden tots els jocs. Muy bien. Bien. Vamos. Fet, ja han suat un poquet, no, Xavi? Jo ja tinc una calorada. I la podem aprofitar. Aprofitar d'aigua ja. Claro. Bueno, fet aquest gran escalfament i entrar en calor d'en Jaume, començarem amb els jocs. Són jocs, hem decidit alternar una mica moviment i estar quiets perquè també puguem descansar una mica entre els forts i els fluixos, perquè n'hi ha algun que suarem, suarem, més en la caloreta que fa avui. Bueno, primer de tot, no necessitem de moment cap material descandit en aquest cas, sí que l'aigua i la tovallola, important, i començarem amb l'equilibri, d'acord? Vinga, vamos. Come on. Bueno, començarem amb el peu esquerre en terra. Xavi, saps com ho hem deixat? Com ho hem deixat? Estem un poc avorrits, o no? No hem de ballar un poc i cantar? Trobes? No ho sé, pues jo posaria un poquet de música. És que posaré la música, però no sé si me sentireu. Ah, bueno. I no la posis millor. Me sap greu, he intentat, però clar, no te sento tu. Ora, ja està, deixa-la. Que cada un se posi la música que vulgui que seva. També, a veure. Trobes? Quin? Exacte, mentre se moguin i suïn és l'important. Vamos, començam. Cama esquerra, en terra, aixecant la dreta i farem 15 segons, cap endavant i cap enrere. Hem de comptar aquest equilibri, hem d'intentar no caure. Vale. Vinga, vamos, començam. 1, 2, 3... Uepa! Ostres! He perdut aquest equilibri, en tenia més abans, Vamos! 10... Vamos! 15! Canviant de cama! Vamos! La dreta és més fàcil per jo, Uf, jo tenc dubtes, no? Vinga, 6... Vamos! Ah! 10, vinga, vamos, aguanta! La dreta, aquesta dreta. 2 segons! Vamos! Ara canviarem un altre pit de cama en l'esquerra en terra i el que farem en vez de davant darrere anirem de dreta a esquerra. Obrirem i tancarem. Vinga, vamos, 15 segons. Això és més difícil, Trobes? No ho sé. Vamos. Vull bé, aquest. 10. Despacito. Vinga. I 15. Canviant de cama. Vinga, se que t'acosta, Jaume, vamos. Aquesta no desequilibra total. Ets esquerrà o dreta? Dreta, però vaja, això... Tant d'una com l'altra, Vinga, 6... Vámonos! Pues el següent exercici és un poc més difícil,
Però de cansament o d'equilibri? D'equilibri. I 15. Ah, Vamos. Ara, farem el mateix, vale? Tornarem a deixar la cama esquerra, però en aquest cas tancarem els ulls i jo vos diré un número. I haurem de marcar el número que tinguem a la cama a l'aire, l'haurem de marcar el número. D'acord? Faig una prova. Ara he marcat un 2. Vamos. Penseu tancar els ulls, així serà més difícil. Vinga, marcarem un 1 en la cama dreta. Bien. Marcam un 2. Un poc més difícil, un 6. no sé Vinga, un 7. Un 1. Un 4. Molt bé. I un 8. Molt bé, home. Què tal aquest? Això que era? El número del teu mòbil, o què? Us semblava, eh? He anat un poc variat.Ament, qui l'hagi apuntat que provi després de cridar. Vamos, m'anem. Cama dreta en terra i esquerra dalt. Un 3. Un 4. Uepa! Un 6. Un 10. Com ho fem, això? Ostres, dues xifres, aquest ja... Aquest ja, vamos, un 3. Un 1. I un 5. Yeah. Vamos. Vámonos. Vamos, vamos. Muy bien. Primer exercici superat. I o On què? anem? Seguim donant-li o què? Un altre. Fem una altra rondeta. No sé, l'afició està cansada, l'afició, en vol més. Ja té molta calor. Jo crec que deuen estar cansats, perquè ni escriuen, imagina't. No hi ha un ni per moure els dits. Vamos. I com anem bé de temps, jo crec que podríem ja canviar. I ara sí que agafarem els objectes, d'acord? Vale? I agafarem els objectes dels 4 colors. Recordant que era el negre, el verd, el blau i el vermell. És important els colors. Els posarem un a cada cantó de l'espai que tinguem. Una mica separats un de l'altre. Negre a la dreta, darrere, no? Sí, negre... No, negre a l'esquerra, darrere, perdona, vermell a la dreta. Verd a davant a la dreta. Exacte. I blau en l'espai que queda. Muy bien. Vale, ara hem de controlar una mica els animals. Els controles, el moviment que fan els animals. En moviments, alerta, que si me dius un ornitorrinco, no sé jo, O un topo, no tenim terra. Serà fàcil, vamos. Jo vos diré un animal i també vos diré un color, val? I haurem de fer el moviment de l'animal i anar a tocar el color que vos digui. D'acord? Fem una prova. Aneu-me. Vinga, Dari. Vinga, vamos. Provarem amb el cangur. Estem enmig, cangur, color verd. Muy bien. Fàcil, o no? Muy bien. Vale. Bon, anem amb el tigre en el color blau. Vamos, muy bien. Ara mon anem de cranc en el color vermell. De cranc, vamos. Molt bé. Tornem en el verd de cangur. Bon, anem a l'altre punt, en el negre de serp. Com fa la serp? Ai, ni me veuen, tio. Vamos en terra. Molt bé. I ara què? Vinga. Bon, anem a un altre pic mig i tornarem a començar. Una altra ronda. Uf!
Aquesta és bona, eh? Aquesta me fa moure, eh? Vinga, vamos. Un animal. Podem fer ara el tigre en el blau. Muy bien. Monanant de cranc en el vermell. Monanant de cranc en el verd. Vamos. Ostres! Seguim amb aquest cranc fort. Muy bien. Ara monanam en el negre, pegant bots com un cangur. Muy bien. Y pegamos un gran bot en el verd, como un gran bot d'un cangur. Vamos. Muy bien. Uf! Ja t'he dit que suaríem avui, eh? Sí, jo trobo que ja... Menos mal que t'has llevat el jersei. Què tal? Aquesta. No? Muy bien. Vale. Passam al següent. Vinga. Aquesta segur que l'han fet tots, a qualque campament, a l'escola d'estiu, en els escoltes, segur. Vale? Ara sí que recomanaria posar una mica una tovallola. Si estàs un sol així una mica que fa pot de mal, ens haurem de tirar en terra. Una estora. La tovallola mateix que m'ha agafat. Vale, segur que ho sabeu quan vos ho digui. Aire, mar i terra. Ah que sí? Uepa, me sona. Te sona? És molt fàcil. Quan jo digui aire, hem d'intentar tocar el cel. Hem de pegar un bot molt gros. Quan digui terra, mos hem de seure en terra. I quan digui mar, ens hem de tombar, estirats. Santes? Jo sí, ja... Vamos. I d'ahí començam. Vinga, Dani. Vinga, aire, vamos. Molt bé. Un altre pic, aire. Vinga, terra. Aire. Muy bien, y mar. Vamos. Ah! Bien. Vinga, terra. Seurem un poc. Aire. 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 Mar. Terra. Mar. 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 Terra. I mà a dalt, aire. Vinga, aire, un altre pic. Mar. Uf! Aire. Estic a tope! Bien. Bien. Ara sí, un poquet d'aigua, eh? Sí, com hem dit abans, s'han de reposar. Sé que han aguantat tots, però no ho dubto. Sí, la gent molt segur d'aquests dies, però estan aguantant, eh? Sí, segur que sí. Què tal? Què veus? Fem una altra o canviem? Són i 22. M'ha agradat aquesta a mi, eh? Vols repetir una altra? Hombre, podem provar. Vinga, vamos, ara que hem begut aigua un poc, que hem descansat un poc, vinga. Vamos. Començam amb aire. Aire. I un altre pic. Aire. I terra. Mà. Terra. Mà. Terra. Vamos, aire. Vinga, amunt. Vinga, aire, un altre pic. I mà. Vamos, vinga, amunt, terra. Mà. Vinga, vamos, terra. I per acabar, un bot molt gros. Aire. Bien. Molt bé. Fa calor, eh? Menys mal que han dit de posar una tovallera, Jaume. Ara has tenir bona idea. I jo que canviem de lloc una altra vegada, no? Ja toca. Toca, ara jo crec que m'ho has de guiar un poc tu, o no? Hem d'agafar les pilotes. No sé què fer jo, O la pilota. Tu saps què fer? Jo no en sé. No ho saps?
Broma... Mireu, És normal, no? Així no és qualsevol cosa, en les pilotes tot és divertit. com hem dit abans, és important que l'esplanada, anava a dir. Ja me diràs quina esplanada és aquesta. Els quilòmetres, hectàrea. El metro quadrat, els metres quadrats que estiguem empleant, que no hi hagi res, per tant, les sabates d'abans les llevam, Sí, ens retiram una mica. no les hem després les llevam, no? No hem de tenir cap susto. Molt bé. Vamos. Ara, nota que tant mos agrada a tothom, farem un poquet d'exercicis més pausats, més calmats, i descansant també una mica que arribeu. Per tant, pilota, nosaltres vam jugar de tenis per no mirar d'espanyar res, però qui la tingui pues, de plàstic o això, serveix també. Anem alerta. Que no sigui el futbol, No, d'aquestes no, d'aquestes no. perquè si no, vamos, mos treuen de casa. O sigui que anem a començar, no? Muy bien. Vinga, Vamos. lo primer, mos desplaçam un poquet en la pilota i podem fer voltes així, la podem agafar, o inclús botar com si fos un poquet de baix. És difícil, amb aquesta? Més, si n'hi ha que juga a bàsquet aquí o això, i és una màquina que però ahí s'escapa. Vamos. Jo! Oh, Molt bé. molt bé. I clar, aquests exercicis, els que els agrada tant el futbol i tots aquests rotllos, diran, ostres, els de bàsquet fan bàsquet i els de futbol què? Pues també farem algo amb Bé. així, ara sí que baixaré un poc més la càmera. Molt bé. No me veig, però me veig en terra, que sí. I Sí? per tant, podem ara sí que conduir la pilota i lliurement, dona Bé, igual. pegar un pot de tocs. Dona igual. No, per en terra, per en terra. I dona igual si la trepitjam, si conduïm en l'interior, en l'exterior del peu, el que vulguem, però me mou un poquet. Molt bé, ara traurem el Ronaldinho que duim a dins. Oh, quin regat. Mare meva. Oh, que se me'n va. Molt bé, vamos. Vale. Senyora, fem un partidet tots plegats. Au jo. El primer partit online per Instagram acaba d'acabar. No. Vinga, Senyora, fem un partidet amb els nostres amics de l'escola, de Salgar. aixecarem un poc això. Vamos. Encara tirem la pilota una mica dalt. No li heu de donar el veïnat, eh? No li heu de donar el veïnat. Alerta, important. Per tant, molt fàcil. Dalt, pum, pam, i l'agafam. Molt bé. I l'agafam. Dalt, mamallot i l'agafam. El fem amb velletes com en el 8. I és que sigui un mag. És que sigui un màquina com en Xavi Llucs. Vamos. Oh, Uepa. molt bé. Molt bé. Ho volem fer més difícil, sí o no? Jo crec que sí, no? Vinga, jo. Vinga. Quantes ara? 10 mamballetes? No som malabars, no som malabars. Perquè si No, que no en sé. ara és cap a dalt i fer volta i agafar la pilota. Ostres, això és difícil, no? Un gol. Alerta! Com que aquesta pilota bota suficient, qui vulgui deixar botar pot deixar botar i després l'agafa. Menys mal que me'n dones un foc de marge. Ok? Fàcil. Vamos, uepa. Veus? Molt bé. I a menys qui s'ha donat dues voltes. Ja la bomba. Si qui dona dues Això ja serà un poc més difícil, eh? voltes... Molt bé. Epa! Molt bé. Epa! Epa! Oh! Alerta, Xavi, que això m'heretja. La planta d'aquí darrere veuràs, i quedaré segut. Ara tornem a baixar un poquet i ja acabarem un poquet. M'agrada un peu, un altre pic.
Home, peu bona vegada. Vamos. Molt bé. I ara, la pilota la tenim aquí davant, d'acord? Però pitjam la dreta i l'esquerra darrere. I canviam Sí? amb la tisora. Esquerra la trepitja, Molt bé. i pum, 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 pum. I això cansa, eh? Venga, vamos. Ui, Muy bien. Opa. Tornarem a suar, no? 10 minuts. Vamos. 5. Se me'n va. Vamos, 3, 2, 1. Vale. Muy bien. Gent, gent, Xavi, que és boníssima, però. I encara vol coses difícils. Segurament ja segueix fent el mateix. Anem a fer alguna més difícil. Anem. Vinga, va. Això ja és... Uf! Lo màxim, lo màxim. Anant cap a davant. Sí? Cap a darrere, interior. Cap a darrere, interior. Cap a darrere, interior. Ui! Ui! Molt bé. Opa, esquerra. No és esquerra. L'esquerra... Jo! Opa. Oh! Això, Jaume, jo era porter, eh? Contesta era bon tocar amb el peu, no? Mm, els porters bons. Vale, vale. Vamos. Molt bé. Hem de fer qualcuna més de futbol o ja ho deixem anar? Bueno, com anem de temps? Són i mitja. Encara tenim un exercici molt bo, per fer. I passam a l'exercici que mos queden un parell de minuts i ja anem a l'estirament final. Trobes? Vamos. I ara tornem a recuperar els objectes o sabates. Si són sabates millor, però bueno. Objectes Muy bien. Totes. totes, les 4. Vamos, tot el que tinguem. I les posam. Jo ho faré, crec... Vale, jo ho faré des d'aquí cap allà. Molt bé. Les posam aquí de vora, les 4 sabates, i la pilota, ok? I farem 4 carreres d'anar i tornar. Sí? Molt bé. Per exemple, agaf objecte o sabata negra. Vaig corrent sol. I col·loca allí. Muy bien. Agafa una altra sabata. Vermella o vermell. Torna, torna. Et posa aquí. Sí? Molt bé. Veiem ara que hi ha 2 objectes allà. M'he equivocat. Ara. Veus, Xavi, aquests 2 objectes? Estan més juntats, d'acord. Bé, Vamos. són igual els separats o llum que estiguin, però el que hem de tenir clar que això és una porteria, d'acord? Per tant, Molt bé. ara, 2 objectes més, farem una altra porteria en el costat. Per tant, correríem verda, pam, i Muy correríem bien. Vamos. pam. Ok? I què tenim ara? 2 porteries, de negre a vermell i de verd a blau, ok? I tenim aquí la pilota. Què hem de fer amb la pilota si tenim 2 porteries? I Ficar-la, una no? pilota? Per tant, això, vostra acció. Amb el peu, en la mà, en la mà. No? Pum! Vamos. Torn, Un punt. porteria. Pum! Vinga, ara amb el peu, vamos. Fallat. Veus, amb el peu ja són més de mans. Tot això Vamos. seguit, tot això seguit, i, bueno, farem unes 3 rondetes i això cansa. Sí? Una mica. Alternant, mai braç, mai cama. Ara sí. Però hem de desfer les porteries, eh? Tornem a desfer les porteries i les tornem a col·locar. Molt bé.
Quina calor! Vamos. Ah, bueno, començam, Xavi, dona'm tu la sortida, que estic motivat. Venga, 3, 2 y ¡moram! Oh! Vamos. Ah! Venga, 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 venga. Muy bien, vamos. Hem Vamos! ficat 3 golets. Un! Ui, res. 0. No guanyes. Vamos! 1, Gol, gol, gol! 2, Dos gols. Ha ficat en dos, 2 Xavi? gols. Uepa. Ja t'he dit que som una mica dolents en la cama. Ha ficat en dos gols o no? 2. Vamos! Ei, tornem a replegar. Vinga, idò. Així mentre replegam descansam i tot. Claro. Podem pegar un bloc d'aigua. Hem pensat en el descans i tot, no? Ah, Això és una. Per tant, hem dit que en faríem tres. Sí? En feim dues més i hem de ficar dues porteries, dues rondes, 4 gols. Ok? venga, vamos. Per tant, dona'm la sortida, Xavi, que m'ha agradat. 3 y comenzamos. Ah! Jaja. Vamos. Venga, Kiki. Vamos, lo fica gol. Goles! Quiero goles! Vamos, palo. Oh! Oh! Venga aquí. Uy. Gol. 4 de 4, o no? No. No. Algú qualque poste i qualque palo. Això, com que quedarà gravat, demà ho tornem a repetir a casa nostra tots sols. És millor. Vale, Vinga, vamos. tornem a replegar per la darrera. Vinga, la darrera ronda. Oh! Vinga. 1, 2, ja! Oh! Vinga, vamos. Aquestes cames. Vinga, ficar gols. Un! 1. Venga, vamos. Y 2. He fallat, Xavi. 2 de 2. La darrera anem Vamos. a folla, tio. Oh! Jaume me l'ha fet suar, eh? Ara sí, replegam un poquet les sabates, els objectes aquests de colors, Que no mos renyin després. bevem aigua. Ai, com anant de temps, sí. Jo crec que ja duim una bona suada. Ha estat divertit. I jo crec que ara ja podríem passar en els estiraments. I en el final, trobes. Bonus play, la sorpresita la deixem pel pròxim dia, no? Ja crec que la podem deixar pel pròxim dia, perquè ara ja duim... Sí, crec que hem fet cosa. Ja, vinga. Jo he suat, eh? Jo he suat. M'hauré de pegar una dutxa, tirem-me dins el barral. I qui tingui una esterilla o una estoreta i l'hagi tret abans, que no ho crec, perquè no ho han dit, que l'empleï, no? Estoreta, per no embrutar en terra, mos basta i mos sobra. I això haurem de baixar un poquet ara. Muy bien. Molt bé. I Vamos. ara, bueno, espera, primer no davallaré, perquè el primer és dret. Per tant, Vamos a dalt. ara estem a tope, cor, orgilla, tenim davant de l'orgilla. Per Ara hem de tant, treballar les pulsacions a poc a poc. obrim un poc, inspiram. Davallam i expiram. Una, dues,
Molt bé. Una... Vamos. I la darrera, i ara cridarem una mica i tot. Vamos. Ah! Eso! Molt bé. I ara Aún ja tenim anem que... cap a Mossany. Muy bien. Ok. I podem aquí respirar un poquet. Si vulgui fer les setmanetes tipus yoga ho pot fer, si no, així, que li faré un poquet de vergonya Un poquet d'estirament. i respirar un poquet, Molt bé. Que davallin les pulsacions, poc a poquet. 3, mollem aire. Tornem a agafar, 1, 2, 3, mollem aire. I la darrera agafam, 1, 2, 3. Ai! Molt bé. Ara, veig que ho veieu tots així. Vinga. Com que estem seguts, ara m'he de llegar les cames, les obrim una mica i Sí? tocam endavant el més que podem. Ok? Vamos. Pues Aquesta flexibilitat, que se noti. estirar un poquet la part posterior del cos, la part de darrere, l'esquena inclús una mica. Ai! Estiri, vamos. Oh. Vale. Vinga, ja n'hem fet un, ja n'hem fet un. Molt bien. Que estem de costat, jo m'ho posaré de costat també. I amb el braç aprofitam per No veuré una mica. el coll tort i estirar un poc dels quadríceps. Molt bé. Venga, vamos. Vale. Jo t'he dit que faria calor avui. Fem un canvi, ara us ensenyaré el cul, perdoneu a tots. Ai. Vale, allà. I ens aixecam Vamos. cap a dalt. I fem l'estem. Mirar cap endavant. I partir la cintura cap avall i tocant en terra. Que estiri l'esquena. I mollem. Molt bé. I ara fem el darrer ja, que aquesta és la que més m'agrada, Xavi. Sí? Anem. Aquesta és el moix. Abans hem fet la serpa, ara ho farem amb moix. Molt bé. Avui va d'animal, la cosa. I amac esquena i trec esquena i amac cul. D'acord? I el coll igual. Ok. No? Així. Molt bé. 1, 2, 3, amagant cap, entre els ombros, entre els braços, traiem l'esquena a tope i ficam el cul cap endins. I al revés, alçam el cap, traiem el cul i l'esquena cap a baix. Enduïm 3, Molt bé. 4, Molt bé. Vamos. Àudio! Feines fetes! Jo m'ha agradat molt, m'ho he passat molt bé i crec que repetirem un altre dia. No trobes? Ben que dius l'afició no en xerram massa, però vaja. Bueno, però perquè han estat entretenguts, fent els exercicis i fent de tot. No podien en l'ànima tant d'estar assegut i en el sofà. Hombre, aquests dies... Bueno, per Bueno. això ha estat tot, no? Repetirem un altre dia segur. Canviarem una mica els jocs i canviarem un poquet tot.
i, bueno, espero que hagi agradat a tothom, que ho heu disfrutat. Jo he disfrutat molt. Tu, Jaume? Sí, m'ha agradat molt. Molt bé. Pues res, gràcies per tot. Hem disfrutat, m'ho hem passat bé i a damunt hem fet exercici. Això ja, avui ja podem anar a dormir tranquils. Avui ara una dutxeta i d'aquí ja una estona ja serà el vespre. I demà un altre dia. I a la millor d'aquí una o 2 setmanes tornarem a repetir un altre directe per fer un poquet d'exercici, que m'ho hem de moure. Això haurem de fer, eh? Molt bé. Au, idò, tots i totes. Gràcies. Adéu. Molt ben prest. Adeu.